sigut difícil, eh? Molt bé, fantàstic. Molt bé, molt divertida. Avui ha sigut un petit pas per l'home, però un gran pas per l'humanitat. Molt bé, però molt dura, eh? Una patada. Molt divertit, eh? M'encanta Vic. Puta mare. Amb un temps immillorable, un ambient festiu i una elevada participació, ja que es va duplicar l'assistència respecte a la primera edició, amb més de 400 participants, es va donar el tret de sortida a la segona edició de la cursa d'obstacles de la Universitat de Vic. La prova consistia en un circuit de 6 i 12 quilòmetres pels marges del riu Medet, alhora que els participants havien de superar tota una sèrie d'obstacles. A la categoria Sprinter, els atletes havien de donar una volta al circuit de 6 quilòmetres, mentre que a la categoria Finisher havien de completar 2 voltes senceres. Encara que a la sortida es va poder veure sobretot gent disposada a passar un dia ple de diversió, també hi havia competidors professionals que van anar amb l'objectiu de guanyar. A la modalitat Sprinter, els guanyadors van ser a la categoria masculina Eric Merino i a la femenina Kate Vall, mentre que a la cursa llarga es van imposar Ignasi Valdelló i Núria Codina. Els espectadors s'ho passaven d'allò més bé, veient els participants intentar superar els obstacles. Entre la sortida i el punt d'arribada s'interposaven nombrosos obstacles amb diferents nivells de dificultat. Els participants es llançaven dins de banyeres gegants amb aigua gelada, travessar ponts estrets i lliscants, despenjar-se per un mur, sortejar diverses basses plenes de fang i així fins un total de 15 obstacles que posaven a prova el coratge i la resistència de tots els corredors. Alguns dels participants no dubtaven en llançar-se dins d'aquells obstacles plens d'aigua per refrescar-se, però sobretot per posar bon humor i ambient en aquesta jornada. Anar disfressat no va ser cap impediment, ja que la diversió va primar sobre l'aspecte competitiu. En grups o individualment, tots van fer pinya per assolir l'objectiu d'acabar la cursa i arribar al merescut bany d'escuma i aigua gelada, últims obstacles de la prova. La prova, encara que de caràcter festiu, presentava un nivell de duresa elevat i alguns, ja cap als últims obstacles, ho començaven a notar, mentre es quedaven sense força i els hi costava fins i tot respirar. Això és el molt amarillo en versió catalana.